Com cada dilluns, la plaça del Carbó de Vic va reunir a les 8 del vespre més de mig centenar de persones en l'acte ja conegut Cantem per la Llibertat, organitzat pel Comitè de Defensa de la República de la capital d'Osona. A l'esdeveniment, els concentrats clamen no només per la llibertat dels presos polítics i els exiliats, sinó que també per la llibertat d'expressió, d'opinió i de pensament, entre d'altres. Les protestes, com sempre, es fan en sintonia cantant diferents cançons d'origen català, com per exemple l'Estaca, de Lluís Llach. A la mateixa hora van haver-hi concentracions a diferents municipis de la comarca, a Tona, Centelles, l'Esquirol i Manlleu. En aquest darrer es va fer la presentació en societat de la cançó Més que mai, del grup de rap Resiliència, un tema que recorda els fets patits l'1 d'octubre. El videoclip, enregistrat a Manlleu, combina imatges dels cantants amb imatges reals del dia del referèndum. Rebentant escoles, assalt militar, supremacia colonial, nivell desbordant, les pantalles parlaran, ells ho negaran, però el món ens mira. Al llarg de la setmana, altres municipis celebren aquesta mateixa concentració que es repeteix setmanalment. En el cas de Santa Eugènia de Berga, però, l'acte es fa diàriament a les 9 del vespre. Aquest dissabte, l'ANC Osona organitza un autobús amb destí a Irunya per participar en la manifestació que es farà en suport als joves del Sasso. L'acte és a les 5 de la tarda i es sortirà des del Sucre de Vic a 2:15 de 10 del matí.